Bon dia. No hi ha canvis a la vista. Continuem amb anticicló, continuem amb sol, bàsicament, però també en cert predomini de vent allevantat que aporta dues coses. La primera és una baixada de la temperatura a nivell de la mà, sobretot en aquelles zones exposades en aquesta direcció de vent. I la segona cosa que aporta és humitat, i per això avui, i demà també pensant que hi seran, tenim núvols baixos, núvols petits que en general no deixen precipitació, tampoc són símptoma d'un canvi de temps, però són l'única diferència, l'única nota de color que veurem pel cel. Avui començarem fent referència també a les vostres fotografies i vídeos. De fet, començarem amb un vídeo des de l'Aró, el torrent de Sestret, i així de balla. Realment aquesta primavera no és que hagi estat extraordinàriament plujosa, però ha tingut una sèrie d'episodis de precipitació dels quals encara se'n veuen alguna de les conseqüències. Aquest torrent, per exemple, que aprofita una de les fonts segurament més conegudes de la Serra de Tramuntana, la de Ses Artigues. I aquí tenim la posta de sol d'ahir des del Toro, a Calvià, a Mallorca, amb aquests colors i amb aquest cel, que també estava ben net. Una altra imatge d'ahir des de Senitja, en el nord de Menorca, Ciutadella, amb una transparència extraordinària quant a l'aigua. I des del port de Sóller també ens deia adéu al sol. Des de Campanet, avui de matí, ja amb un cel bastant més clar, i la cosa, la veritat, és que anava un poc per barriades. Vinibeca també, un dia bàsicament estirat, uns dies bàsicament estirats, igual que des de Ferreries, que també mos recorda que encara som un poquet a la primavera, però fora Vila també ja comença a agafar un poquet de color de primavera avançada o de principi d'estiu. Deia que anava per barriades la cosa, perquè, per exemple, en el Molinar no se veien núvols, però n'hi ha de núvols baixos. Fixeu-vos, des de Can Picafort a primera hora, des de Coves Blanques, Pollença, nord de Mallorca, i després aquests núvols que són cúmuls, moltes vegades les diuen cúmuls de bon temps, perquè no passen d'això, no creixen més. Si hi hagués una mica d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, creixerien amb una miqueta més de ganes, però no se donen les condicions oportunes. Acabem el repàs a les imatges de Porto Cristo, precisament amb aquests cúmuls. El vent de llevant aporta l'humitat necessària perquè aquests núvols puguin créixer, però fan falta altres condicions, a part del vent de llevant. Santa Eulària, fa una estona hi havia més núvols que ara. 24 graus tenen ara mateix perquè el vent allevantat en general fa que la temperatura, sobretot en aquesta costa, exposada cap al llevant, estigui bastant frenada. 22 a la Mola, a Pollença, per exemple. Panorama espectacular, un dia radiant, 48% d'humitat, bufa el vent de gregal. I un altre punt de contacte del nord de Mallorca, anem una miqueta més en el nivell de la mà sense moure's molt del nord. 24 graus a la platja de Muro, aquí a la vorera de la mà, com dèiem, aquest vent allevantat en conjunt fa que la temperatura estigui frenada. En realitat és un fals llevant, perquè si ve la component quan arriba aquí a la llevantada, i per cert, no entra bé el llevant a la platja de Palma, no hi ha moltes zones, 26 graus ara mateix, ha fet pujar la temperatura, però com dèiem és un fals llevant, perquè en realitat aquesta massa d'aire té, o prové, bàsicament del centre del continent europeu, ara ho explicarem. 25 graus a la muntanya més elevada de Menorca, en el Toro, amb un 51% d'humitat, i aquí bufa el vent de gregal. Bé, les darreres imatges del satèl·lit Meteosat, sabeu perfectament la posició de l'anticicló, avui sí, amb aquest panorama lliure de núvols pràcticament a bona part d'Europa occidental, boires marítimes cap al sud de la península Ibèrica, també cap a la zona de Gibraltar, hi havia un petit embossament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que hi donava algunes tempestes cap a l'interior de la península Ibèrica, però que ja pràcticament s'ha desfet i només és responsable d'aquests núvols prims que hi ha cap al sud de la península Ibèrica ara mateix. Amb aquest panorama i amb el que ens espera aquests pròxims dies, hem de continuar parlant de temps tranquil. Aquest anticicló que és en el centre del continent europeu i una baixa pressió situada cap a l'est del continent permeten un passeig de vent de component nord que a mesura que entra en la Mediterrània agafa direcció allevantada, bàsicament. I per això aquí ens arriba de llevant un vent que és bàsicament fresquet perquè arriba de latituds nòrdiques. Hi ha una baixa secundària que aquest dia es reforça un poquet aquest passadís, aquesta entrada de vent de llevant, que per cert és bastant humit, i el vent de llevant humit sempre provoca que hi hagi núvols baixos. Els que hi ha per avui no seran molt destacables, però encara continuaran, i podria evacuar alguna darrera hora també cap a Menorca, les Pitiuses. Dia bàsicament de sol, temperatures sense canvis, o un poc més baixa en aquells sectors orientats cap a llevant. Demà sense canvis en les temperatures, mateixa direcció del vent, mateixa situació quant en el cel, moltes estones de sol, però també núvols baixos. A diferència d'aquests dies, avui hi ha hagut boira a l'interior de Mallorca, demà n'hi haurà més. I aquestes boires després a mitjan de matí de vegades se transformen en núvols baixos
que arriben a tapar en qualque moment el cel. Aquests núvols hi seran, però tot i això pensam que serà un dia bàsicament assolellat, atenció al vent de llevant, sobretot cap en el sud de Mallorca, demà podria ser relativament destacable, superar els 50 km per hora, igualment que Formentera, punts del sud d'Eivissa. Aquí també se podrien superar els 50 km per hora amb una component que més que llevant seria un gregal. Temperatures sense canvis cap a les Pitiuses, Mediterrani Occidental tampoc hi ha canvis, llevant, qualque cop de força 5, això sí, cap en el sud de Cabrera, sud de Formentera. En aquests sectors la situació marítima estarà un poc més complicada, amb ones que podrien passar dels 2 metres, i no hi haurà canvis en les temperatures, allò que queda de setmana, o fins i tot podrien remuntar un poc en vista diumenge. Divendres, encara amb moltes estones de sol. Dissabte, sobretot el dematí, qualque núvol una mica més abundant cap al nord de les illes, sense precipitació, o com a mínim això sembla, i en vista diumenge, interval de núvols prims. Anticicló, sembla que per bastant de dies encara, que heu de passar un bon hora baixa. Firme ha patrocinat aquest